Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguished words of entreaty. Les llengües de l'Anaconda. David Valls, què tal? Molt bé. Anem lluny, avui ens quedem a casa? Avui On ens vols portar? Avui anem a prop. Ah, mira, no ens caldrà caminar gaire, doncs. No gaire, no. David Valls, lingüista. Avui, si et sembla, parlarem d'una llengua molt pròxima a la catalana, que bé, de fet, no sé si hauríem de dir que és una llengua pròxima a la catalana o la catalana és pròxima O a l'inrevés. amb aquesta llengua, exactament. I parlarem del que de forma estàndard i genèrica se'n diu occità, la llengua occitana. La llengua que, a més, pròpia de Catalunya. Sí, que a més, hi ha molta gent que no ho sap, és una llengua oficial a tot Catalunya i és una llengua pròpia de Catalunya, pròpia de la Vall d'Aran, per ser més... És a dir, que a partir de la Vall d'Aran s'escampa arreu del territori? Ah, això mateix, cap amunt. De fet, aquí ens ho mirem des de baix i diem que des de la Vall d'Aran s'escampa cap amunt. Però, de fet, la cosa és a l'inversa, ells venen damunt i van arribar fins a la Vall d'Aran, bàsicament. I va quedar llengua, és la llengua nadiua també ho direm d'aquella manera, de la Vall d'Aran, nadiua d'aquella manera, perquè si mirem la toponímia... Clar, a partir de quan s'és nadiu? Clar, a partir de quan s'és nadiu. Ho és, perquè és la llengua que s'hi ha desenvolupat de forma natural. El que passa que allà, com a tot Catalunya i a tota la península Ibèrica, abans de l'arribada dels romans s'hi parlaven d'altres llengües. A la Vall d'Aran mateix, només cal mirar la toponímia, Vall d'Aran i Pirineus en general, per veure que, si algú mai ha estat al País Basc, veure que hi ha molts noms que tenen una semblança basca. La mateixa Vall d'Aran, Aran, vol dir vall en basc. Per Això tant, que vol dir que si parlava el basc, el Pirineu? Bé, si parlava el basc, quan diem el basc, que ningú es pensi que parlem del basc actual, i menys de l'euskera batua, no?, que és el basc unificat, estàndard, però si una llengua, si més no, emparentada amb el basc, podria ser un dialecte del basc o alguna cosa semblant, que evidentment han passat 1000 anys. Si ara trobéssim alguna persona que parlés aquell basc... Home, seria molt gran, Joan. Sí, David. a part, però bé, és molt probable que no hi hauria intercomprensió amb un basc, amb una persona que parlés basc actual. Llavors, Vall d'Aran vol dir vall de vall. Sí, vall repetida, vall... Vall repetida. Hi ha bastants topònims d'aquesta mena repetits que se'n diuen tautopònims. Ja n'han parlat en algun programa, com Pont de Suert. Suert també sembla, segons en Coromines, que ve del basc o bascoide i que vol dir pont. Per tant, pont de pont. Hi ha un moment a la història en què el significat aquest deixa de ser entès per la població, perquè s'ha perdut la llengua, ja no se sap què vol dir, llavors es repeteix el topònim, no? Ah, mira, aquí hi ha un pont. Ah, sí, en diuen Suert. Doncs va, pont de Suert. Però és que Suert ja deien, mira, és que aquí hi ha un pont que vol dir... Que agosarada que és la ignorància. Sí. Ah, sí, la ignorància és molt agosarada. Sí, això diuen, sí. Doncs en qualsevol cas, bé, extingides les llengües de la península Ibèrica i de la resta, evidentment, també de França, no?, perquè l'occità és majoritàriament on es parla. Doncs parlarem del que és la llengua nadiua des de fa més de 1000 anys ja, en aquestes zones, que és l'occità. Ens remuntem als romans, doncs. Ens remuntem als romans. Bé, hi va haver un temps de convivència, no?, entre el llatí i aquestes llengües autòctones, tot i que sembla ser que les llengües autòctones d'aquí van durar molt poc temps, penso, potser uns 200 anys o així es van extingir. Bé, i el basc va anar reculant, no es va extingir, però va anar reculant i va quedar allà on es parla ara. I llavors, a partir d'aquí, és quan l'occità es comença a coure mica en mica. Es comença a coure en paral·lel amb el català. De fet, durant molt de temps, fins i tot fins a principis del segle XX, ara parlo de memòria, es va considerar que el català era un dialecte de l'occità, era una variant de l'occità, perquè, a més, l'occità és una llengua molt fragmentada, amb molts dialectes, perquè no ha tingut la causa a vegades de tenir molta variació dialectal. És un tema polític, quan no hi ha un estat amb una centralitat, diguéssim, lingüística, no?, amb una capital i amb un estàndard i tot això, doncs les llengües van campant pel seu compte, com és natural, i els dialectes van evolucionant. Clar, i més al Pirineu, no?, un lloc de valls tancades. I més al Pirineu que d'una vall a una altra, doncs tens... Bé, abans parlàvem del basc, amb el basc és un cas
molt exagerat, no?, de que d'una vall a una altra, d'un poble a un altre, hi ha diferències significants a vegades, no és allò de dir, mira, aquí ho diuen així, això... No, és que a vegades fins i tot fonètiques, de sintaxi, moltes diferències. I això amb l'occità passa perquè no hi ha hagut mai una unitat política. Per exemple, tens el cas del francès, que bé, va haver una unitat política, el francès que consideraven bo era el francès de París, no? I aquest és el francès que ha quedat estàndard, amb detriment també de les altres variants del francès mateix, que han quedat arraconades i desprestigiades. I això passa a tot arreu. L'anglès bo és el de Londres, el castellà bo és el de Madrid o el de Castella, per dir-ho així, i fins i tot amb el català diuen que el català bo és el de Barcelona o el central, no? Bé, el de Barcelona. Això ho marca l'Estat, el lloc on sí, això hi ha marca el poder. Capital, el poder. És on hi ha el poder. Llavors, a Occitània, doncs, no hi ha hagut una unitat. Sí que hi ha hagut uns dialectes de més de prestigi, sobretot amb el temps dels trobadors, no? La llengua d'oc, que és també com es coneix l'occità, oc vol dir sí, versus les llengües d'oil, que és el francès, no? Però això ha fet que la llengua estigui molt fragmentada. Pensa que, a més, és una llengua que es parla amb una extensió de terreny molt àmplia, perquè va des de... Bé, ara ens ho mirem des d'aquí baix, però va des de la Vall d'Aran fins a Itàlia, fins a les balades occitanes. Balades volen dir valls. Allà també es parla occità. Ara, l'occità que es parla a les balades occitanes d'Itàlia i el que es parla a la Vall d'Aran, realment sí que hi ha una intercomprensió, però és que també la intercomprensió hi és parlant en català, perquè s'assembla moltíssim, però bé, hi ha força diferències. I després tindríem, i ja arriba fins a Bordeus, per exemple, i tot el que és la meitat sud de França, per dir-ho així en termes genèrics, i Provença, el provençal famós, no deixa de ser una variant de l'occità. I no hi ha el gascó per aquí? I el gascó. L'aranès és una variant del gascó, que potser de tots els dialectes és el més diferenciat, sobretot perquè té uns trets... A veure, s'assembla molt també al català, El que passa que té uns trets fonètics una mica més diferents. Li va passar com al castellà, que les fricatives inicials, la F, per dir-ho així, doncs es van tornar aspirades i ha mantingut aquesta aspiració. M'explico més en termes més planers. Més col·loquials. Més col·loquials, Doncs és el típic allò de farina, aquesta F inicial, aquest so fricatiu inicial, en castellà es va fer aspirat. Durant molt de temps en castellà es deia harina, però aquest so aspirat en castellà es va perdre i ara es diu harina, i es manté la grafia de la H, però amb gascó això s'ha mantingut. En gascó diuen harina i diuen hilla, filla. Llavors, amb aranès també va passar això, però aquest so aspirat s'ha perdut com en castellà. Només que al nord de la Vall d'Aran encara es conserva aquest so, i diuen harina, diuen hilla, i a més també passa la diftongació com en castellà, que ells diuen foc, diuen fuego, no? Però amb occità el gascó ha regularitzat totes aquestes fricatives inicials i les ha convertit en aspirades i diuen huec, o sigui, fuec, foc, d'aquí ve. I és molt curiós tot això, no? Sí, i és curiós també que la retolació dels carrers de moltes poblacions d'aquesta zona és bilingüe, és en francès i en occità. Francès i en occità. Sí, a veure, és una qüestió, deixem-ho dir així malament, una mica folclòrica, d'intent. No, és que no m'atreviria a dir ni intent de revitalització de la llengua, perquè per rotular els carrers si us vols posar també en llatí, no? És igual, per això la gent no parlarà l'occità. Malauradament, l'occità és una llengua que es va deixar de transmetre ja cap als anys 50-60. Per alguna raó? Sí, bé, per la raó de que a l'estat francès no li agradava l'occità i no li agrada, i es va desencoratjar, també diguem-ho així suaument, el seu ús, no? Es va fer que els professors, sobretot els mestres a la República Francesa, han sigut uns grans agents de la República, no? Anant per les cases, parant l'orella, aviam si aquella casa es parlava francès o occità o català o basc o bretó. Pràcticament estàs descrivint un espia, no pas un mestre. Sí, feien d'espies i de gent, sí, secrets o sense secret, no? Per mirar que aquella gent que a casa parlaven l'occità, doncs dir-los, trucaven a la porta i els deien als seus fills que no els havien de parlar occità perquè allò era molt dolent i que els seus fills no aprendrien bé el francès i que no tindrien un futur, no? I a més tenen càstigs, I a l'escola allò de posar l'alumne... Té un nom, això ara no recordo. Un dia ens vas posar el testimoni d'una dona que recordava que la punyien. Que la punyien, sí, a Catalunya Nord. Quan parlava... Li van trencar el nas, doncs, amb l'occità 3/4 del mateix. I a la classe, doncs, els hi posaven una penyora, aquells que parlaven occità, i llavors quedaven marcats, i esclar, ningú vol anar a classe que l'assenyalin, no? Oc. I oc.
Doncs això mateix. Doncs així, clar, no ens ha d'estranyar que sigui difícil de trobar parlants d'occità. És difícil de trobar. Hi ha neoparlants, gent que l'ha pres de jove, però sí, queda molta gent gran que encara el parla. Alguns vídeos al YouTube, no? Sí, de fet, si algú vol sentir realment parlar occità, s'ha d'anar al YouTube. Hi ha vídeos molt interessants de gent gran, que a més el parlen de forma nativa, vol dir que no tenen aquell deix, aquell accent francès típic, i s'entén molt bé a vegades el que diuen. Clar, depèn també del dialecte. Un també has d'acostumar l'orella. I si parlen ràpid, no? Si parlen ràpid, depèn, no? I has d'acostumar bé l'orella, però quan ja vas agafant una mica l'accent, no? Doncs s'acaba entenent força bé. Però malauradament, jo penso, és la meva opinió, però sentir allò pel carrer, una conversa espontània en occità, és complicat, avui en dia. No dic que en algun poble, en algun lloc hi sigui, dins a les cases també. Ens haurem de conformar amb el gascó. Sí, el gascó potser és de les variants que es parla més. L'aranès també es pot sentir parlar perquè té aquest estatus d'oficialitat, s'ensenya a les escoles. Bé, a França hi ha unes escoles que en diuen calandretes, que es fa ensenyament íntegre en occità. Però sí, a més, pensa que també és una llàstima perquè la població d'Occitània en general són 16 milions d'habitants, vull dir, és molta gent, del qual es calcula que només 1 milió el saben parlar. I que el sàpiguen parlar no vol dir que el parlin tot el dia. Aquest occità es diu patuès? Sí, l'occità, com d'altres llengües a França, en diuen patuès. És un terme, jo diria que és pejoratiu. De fet, molta gent diuen que parlen patuès i ni tan sols saben el nom real de la seva llengua. I això m'hi he trobat, Vas pels pobles preguntant si algú parla occità, molta gent et diu que no, perquè no saben ni què és la paraula occità, la gent gran, En canvi, els hi dius patuès i et diuen que sí, que parlen el patuès, el patuà. I resulta que allò és l'occità. Bé, és una manera de desprestigiar la llengua, no? I de dir que el que tu parles és aquella cosa. És com diuen a l'Aragó, no? El xapurriau, no? O la papit i el papà i el lapau. Sí, no? això encara és pitjor. Però el terme històric, diguéssim, o tradicional és dir, hablas xapurriau, no? Per dir que això que parles ni tan sols té un nom. És una cosa així, una barreja, una cosa estranya, no? I som a temps de fer alguna cosa, David, què et sembla amb això d'occità? A temps sempre s'és a tot. Home, després de conèixer el cas del Wampanoag... Després de conèixer el cas del Wampanoag, que és una llengua ja mítica... Hem de ser optimistes, no? Sí, hem de ser optimistes. Bé, jo sempre penso que, evidentment, han estat... És un tema polític, no? No és un tema que els occitans deixessin de parlar occità perquè diguessin, mira, saps què? No, clar, si de gent al darrere castigant-te i... Clar, però no és allò de dir, la gent, ni els occitans ni ningú, la gent no deixa de parlar una llengua perquè un dia es llevi i digui, mira, saps què? Avui deixaré de parlar occità perquè això és avorrit i anem a fer una mica més... Variem, no? La gent deixa de parlar la seva llengua per unes causes externes. La primera causa externa per deixar de parlar una llengua és que ja en tens una altra, no? Perquè si no, no pots fer la substitució lingüística. Està clar. Però, pas mut. Clar, si no hauries de quedar-te mut. El cas és que, responent a la teva pregunta, i jo sempre penso el mateix, si fa, posem 50, 60, 70 anys o 100, la immensa majoria de gent occitana parlava l'occità i ara en poc menys de 100 anys hi ha hagut un procés de substitució lingüística, una llengua que ningú parlava, ara la parla tothom, que és el francès, perquè és així de cert, el francès no parlava pràcticament ningú, en aquestes zones, doncs ningú diu que d'aquí 100 anys pugui haver-hi un canvi polític que reverteixi la situació, on pobles on ara tothom ja parla francès i només queden 4 avis que parlen occità, d'aquí 100 anys potser es capgira la truita i tornem a tenir gent que torna a parlar l'occità i el francès ha quedat relegat a gent gran que parlaven el francès perquè ells havien passat... Ja se sap que la història és cíclica a vegades, no? Cíclica i capriciosa. I les calandretes no hi fan res? Les calandretes sí, el que passa que n'hi ha molt poques. Esclar, són poques i van pocs alumnes. Els alumnes que surten d'allà surten tots parlant occità. Que són les icàstoles de l'occità, sí, les icàstoles de l'occità o les bressoles del català, o passa que és que n'hi ha poques. Si hi haguessin calandretes a tots els pobles i a totes les ciutats, o només hi hagués calandretes, bé, esclar... O grups de música, no?, que cantessin en occità. N'hi ha molts grups de música que canten en occità, i a més tens tot tipus de música. La música fa miracles, David, la música fa miracles. Des de música folk fins a rock heavy, rap, tens de tot en occità. Realment sí que la llengua es pot dir que en el camp de la música és prou viva, Doncs dipositem l'esperança en la música, un cop més. A veure. Sí, perquè seria interessant, pensa que una persona de Guardamar, per dir-ho així, al capdavall del País Valencià, que parli català, podria viatjar fins a les valls aquestes italianes, passant per tot Provença, o anant per Tolosa, igual per on sigui, sense canviar de llengua, i seria entesa a tot arreu
gràcies a l'occità, i viceversa. Una persona de les valls occitanes d'Itàlia, sense canviar de llengua, podria anar fins a Guardamar i es faria entendre sense gaires problemes a tot arreu. Però com tu has dit, els estats són els que marquen el territori, i fixa't tu, no?, que la delimitació lingüística en aquest cas correspon exactament a la delimitació dels estats, no? Bé, en el cas de l'occità no gaire, perquè es parla a la Vall d'Aran i es parla a Itàlia també, però sí. Bé, i de fet a Itàlia, no ho he dit, ho dic ara, històricament sí que es parla a les valls en aquestes, però hi ha un poble o dos, em penso, al sud d'Itàlia, que encara es conserva també l'occità, perquè van ser occitans que van emigrar i van anar a viure allà. Clar, jo ho deia de forma majoritària, residualment sí que és cert doncs, que no correspon una cosa amb l'altra. Correcte, sí. David, molt bé. Moltes gràcies. A tu. A reveure. A reveure, adéu. Les llengües de l'Anaconda, de David Valls. Ara també a les llibreries. Viena Edicions. Els viatgers de la Gran Anaconda.